Soc la Isabel Fernández del Moral, conservadora de la col·lecció de ceràmica del Museu del Disseny i ens trobem a les reserves del museu. A les reserves tenim endreçades totes aquelles peces que no podem tenir a l'exposició pública permanent. Però és un espai de treball on es fa recerca i on també s'ensenya tot el que tenim, com és el cas ara. Bé, m'agradaria començar per dir-vos una obvietat, i és que la ceràmica és un material que ens acompanya des de l'origen de la humanitat, i que, a banda d'ensenyar-nos com eren els objectes que es feien servir, ens explica molt bé quin és el context social, econòmic, polític, de cultural, de gastronòmic, de costums, de modes, de gustos, etc. Això no és diferent pel segle XX, que és el que jo us ensenyaré ara. Us ensenyaré la col·lecció de ceràmica d'autor d'aquest moment més contemporani. El primer moment en què apareix aquest tipus de peça, de ceràmica artística, és a finals del segle XIX, quan en plena revolució industrial s'està intentant recuperar aquelles tècniques artístiques artesanals que s'estaven perdent. Llavors, una sèrie de personatges que ja s'hi dedicaven al món de la ceràmica i que tenien fàbriques que en aquell moment estaven produint per tota aquella demanda dels arquitectes modernistes que estaven fent el seu eixample aquí a Barcelona, per exemple, també comencen a treballar la peça única, recollint la idea artística del moment, que era que la ceràmica era un suport per pintar. Ràpidament, aquí a Catalunya es genera un moviment que va en contra d'aquesta idea, que és el noucentisme, que el que intenta és recuperar les arrels locals pròpies catalanistes i el nostre entorn mediterrani. I comencen a aparèixer artistes que treballen en aquest sentit, recuperant formes típiques de la ceràmica catalana del segle XVII-XVIII, com aquesta albúrnia de Francesc Domingo, o Nogués, que introduirà en les seves pintures sobre ceràmica elements populars que més endavant us podré ensenyar. En paral·lel a això, entra una altra tendència, un altre corrent, que amb les exposicions universals encara es fa més expansiva, i és el coneixement de la ceràmica oriental amb un panorama absolutament diferent, que és el de la simplicitat i la puresa de formes esmalts. La ceràmica deixa de ser un suport per pintar, per passar a ser un element molt més auster. El pioner de tot això, aquí, el protagonista de tot això serà Josep Llorenç Artigas. En tenim aquí alguna peça, en tenim moltes més exposades a l'exposició permanent. Antoni Comella, que el tenim representat per aquí dalt. I altres artistes del moment, com Francesc Elias, etc. Hi ha, darrere d'aquests artistes, sempre hi ha com una estela, perquè sempre un mestre ensenya els que venen a darrere, i tota aquesta estela, tot aquest coneixement es va transmetent i l'anem trobant en generacions posteriors, que va reapareixent aquest tipus de treball orientalista, que hem dit, que de fet encara avui s'hi està treballant, perquè té una estètica molt propera al minimalisme, a la simplicitat, que a nosaltres ens és propera i ens és agradable. D'aquí volia destacar les peces de l'artista Angelina Loss, aquests dos prestatges i alguna peça més que hi ha exposada, perquè fins ara dels noms que he dit no he dit ni una dona. Pensem que ser dona i en postguerra, i ser ceramista i ser artista, no era una cosa fàcil. Va lluitar molt, potser no va ser reconeguda com havia de ser en el seu moment, però va ser una pionera, potser es va avançar el seu temps. Va començar fent tots aquests estadis que estem explicant, primer el treball d'entorn, i després començar a experimentar més amb la matèria, que és el següent pas que trobem en aquesta evolució artística de la ceràmica. Potser els exponents, perquè són més famosos, que comencen a treballar ceràmica als anys 40, són Picasso i Miró. En aquest cas tenim aquí Picasso, que tracta la ceràmica més com un suport decoratiu, com un llenç, i Miró, que fa el gran salt cap al treball més matèric, més escultòric, més de portar l'argila als seus límits. Aquí s'obrirà un nou corrent, segons el qual, i podem veure-ho si enfoquem aquesta vitrina, no? Això que veiem aquí ja no té res a veure amb saltat de món respecte al que veiem abans, on
la plasticitat de l'argila, el color de l'argila, la textura de l'argila, és el més important, és la manera en què l'artista s'hi està expressant. La nostra col·lecció, la intenció és que pugui arribar fins al dia d'avui. De fet, hi ha un moment on multitud de ceramistes estan fent i artistes estan fent obra fantàstica amb aquest material. I el que estem intentant és posar-nos al dia, que aquesta col·lecció estigui actualitzada, i darrerament hem posat en marxa un projecte per incrementar i poder tenir la col·lecció completa. Això ens ha permès, per una banda, completar recorreguts artístics d'alguns artistes que ja teníem representats antic, però que han pogut completar la seva col·lecció, com és el cas de Madola, per exemple, que tenim tota aquesta vitrina que és obra seva i es poden veure bé els seus diferents passos, entremig algun altre artista també. A les reserves l'ordre és relatiu perquè hem de prioritzar espais, temes de conservació, temes de lloc, etc, etc. Per tant, no és una exposició. Tenim que aquests mestres faran de tutors, ideòlegs d'artistes que trobarem més endavant i que estem contemplant. Ara, per exemple, l'Elena Colmeiro, que va ser una gran transgressora també en el món de les textures ceràmiques. Rosa Morós, Claudi Casanovas, també són artistes que estan en aquesta línia. Porten artistes més joves a la seva manera, sempre d'una manera potser més novedosa, més pròpia, a ensenyar com es treballa, es deforma i es porta el fang al límit. Un altre escultor, artista molt reconegut és l'Àngel Garraza, que el tenim aquí representat en una peça més de joventut i una altra més propera, més conceptual, fruit de la seva evolució artística. Una història de vida, de Barba Formosa, també. I com deien, dins de cada tipus de treball, aquesta nova generació em dona la sensació que està fent un pas endavant, que està anant al 2.0. I trobem aquell orientalisme pur de formes i esmalts traduït en aquesta nova versió. Trobem la figuració, l'escultura clàssica portada a l'extrem del còmic, com en aquest cas, per exemple, els superherois. La Maria Bofill és una altra de les artistes que tenim molt ben representades a l'altra banda i aquí els seus últims treballs. O aquest realisme una mica inquietant, però que en realitat s'hi està basant en el bodegó i en la peça clàssica per portar-la un pas més enllà. Diguem que el que estan fent aquestes noves generacions és transgredir tots aquells coneixements que els hi han vingut heredats al llarg dels temps. Pensem que les artesanies en general, però la ceràmica en particular, necessita d'un coneixement tècnic molt profund. Només qui ha treballat la ceràmica sap que un mal assecat, una mala cocció, una temperatura inadequada, un fa malbé una peça. Per tant, hi ha molt coneixement de base que s'ha d'aprendre d'algú que et traspassi aquesta informació i després s'ha d'experimentar. Tenim també exemples de com el Xavier Tubés, que és un artista reconegut internacionalment. Va ser una peça similar va ser finalista de l'OEF Craft Prize del 2020, o la Rosa Cortiella, que és una artista absolutament trencadora, que ens fa una instal·lació amb un bosc de bambú que muntada és impressionant. T'has muntada també, ja ho veieu. Per acabar, us volia portar en aquest espai on, parlant del noucentisme, tenim tot aquest repertori de Xavier Nogués, que el que està fent és recuperar aquesta idea del nostre entorn local, de la nostra catalanitat, del nostre àmbit mediterrani. Va ser un encàrrec que va fer l'any 1923 pel restaurant Can Culleretes, que encara existeix a Barcelona,
fins i tot ens representa el ball d'una sardana després d'una tarda de pícnic. I entre les noves adquisicions tenim, per exemple, aquesta peça, una vaixella clàssica porcellana, que trencada com un trencadís de Gaudí i tornada a muntar amb una peça hiperdimensionada, ens dona aquest resultat tan espectacular. És una peça de Matilde Grau. Bé, totes aquestes peces noves, totes aquestes novetats i algunes més que encara estan de camí, esperem poder-les ensenyar en breu. A final d'any farem una exposició on us convidem a veure tot l'últim que s'està fent en el camp de la ceràmica contemporània en l'actualitat, que és molt i molt interessant. Us hi esperem. Moltes gràcies.